Reconec i he reconegut públicament que em sento profundament enfadada, indignada, trista, decebuda davant de la patètica situació ridícula que estem vivint. En el moment en el qual Espanya va cap a una derivada reaccionària com no l'hem vist en tota la democràcia. En el moment en què la repressió s'activa i es reactiva i no s'atura. En el moment en què tenim, per altra banda, els excel·lents resultats d'un mandat parlamentari de més del 52% dels vots. Senyors, senyores, que l'1 d'octubre no teníem aquest mandat, no teníem el 52% i vam fer el referèndum. I ara el tenim. I en aquest moment en el qual hi ha aquestes tres potes, una Espanya més reaccionària, una repressió que s'activa, però un mandat democràtic amb més del 52% dels vots independentistes, en aquest precís moment decidim fer la baralla més estúpida, trista, patètica que podíem imaginar. Els partits independentistes que han tret pràcticament els mateixos resultats, els dos grans, que van a la una, que la ciutadania els ha dit us volem els dos, incapaços ni tan sols de posar-se d'acord en governar una Generalitat de fireta, un autèntic bivalot de vidre que no té diners, que està tutelat pel Suprem i pels tribunals, que està controlada, que és absolutament irrisòria, que és el rossegó de pa que ens deixen per fer-nos creure que ens donen alguna cosa. Nosaltres governem aquesta petita cosa i aleshores ens empoderem en l'exili per defensar la causa catalana i ens empoderem en la reflexió a Madrid amb una estratègia conjunta. Fem un full de ruta de defensa de la causa catalana i del dret a la independència i del referèndum. Fem-la! Per què no la fan vostès, líders polítics i partits polítics? On està l'escull? Pot haver estratègies diferents o és que no tenen estratègia? Aquells que diuen que ara s'ha de ralentir, a què s'estan referint? Esquerra Republicana, a què es refereix? A deixar-ho per dintre de 20 anys? JxCat diu la confrontació. A què es refereix? Com la fem? Potser el que passa no és que tinguin diferències en el full de ruta, potser és que no tenen full de ruta. Però una cosa queda molt clara. Aquest és un país que continua votant independència i no ha deixat de fer-ho, malgrat estar cansada, indignada, decebuda i trista. No hem deixat de fer-ho. És responsabilitat de vostès, líders polítics independentistes, de vostès, entitats independentistes i de vostès, partits polítics independentistes, deixar-nos d'indignar, enfadar i decebre. Ja n'hi ha prou. Encara tenen dies per resoldre aquesta situació. No ens portin a un més ridícul. Dos grans partits són els que han guanyat. Un primer, Esquerra Republicana, l'altre segon, Junts, i un tercer, més petit, CUP. Els ciutadans els han dit, vagin junts en l'estratègia i governin. Governin la misèria que tenim i ajudin a preparar el poble per veure com confrontem els embats, els manteniments, les repressions de l'Estat. Ni això podem fer junts, ni això. M'estan dient que no són capaços ni tan sols de dissenyar una mínima estratègia conjunta, però sense retòrica, sense pancartetes. No, perquè traiem la pancarta de la República d'Independència cada dos minuts. Però avui la lletra menuda, on està la lletra menuda? Què pensen fer? Què farem l'11 de setembre? Ni això ho farem unitari? Perquè, escolti'm, deixem que ho parlem clar. Si finalment són incapaços de fer un govern conjunt, si ens emporten cap a eleccions o cap a una situació de que governi un en solitari i l'altre a l'altra banda, i en fi, tot desllorigat, aleshores hauran de dir-li als ciutadans que s'han posat de genolls, que han decidit que això s'ha acabat, que per molt mandat independentista ni saben què fer ni potser volen fer-ho. És un moment clau en la història de Catalunya. Sisplau, no ens decebin. Tenen dies. Arreglin aquesta situació. Dintre d'un temps ni recordarem per què es barallaven. Ens és igual. Volem el que hem votat. Un govern conjunt d'Esquerra i de Junts i el suport de la CUP. Volem això, els ciutadans hem parlat. Deixin de barallar-se i parlin vostès també, amb fets i no amb paraules buides.